Jo rebo un correu de recepció que anem de seguida a parlar amb el gerent d'allà i ens trobem en que havíem de marxar de l'hotel perquè estava a punt de declarar l'estat d'emergència i segons la policia no podíem estar els espanyols allotjats a cap hostal. Sí, es fan fora els espanyols. Els espanyols, francesos i la gent de Xina ens feien fora de directe, sense donar cap mena d'avís, ni explicació, ni de res. Ens donaven la primera solució, que era el dia 15 mateix, que era el dia següent que ens havien fet fora del hostel, ens deien que havien de marxar sí o sí, que tots els espanyols que hi havien de marxar, que eren els últims vols que hi hauria de línia regular per tornar de Cusco a Espanya. Però clar, això ens ho vam trobar el mateix dia 15, que el consulat era tancat, que el vol valia més de 1.000 euros i teníem poques hores per decidir-ho. Per tant, vam decidir quedar-nos a aquell altre hostel i veure aviam com ho podíem solucionar, perquè era decidir-ho tot massa de pressa i sense cap seguretat, pràcticament. Home, clar, nosaltres veiem que totes les ambaixades feien feina i anaven repatriant a gent de tots els països i del hostel on estava anaven marxant i anava marxant gent i marxant i nosaltres no rebíem gaire solucions, només rebíem algun vol aleatori, però només per la gent que estava a Lima, per als de Cusco ens havien tallat la via terrestre, ens deien que des de l'aeroport de Cusco-Lima no podíem anar-hi. Per tant, clar, ens veiem molt penjats a Cusco sense la solució. La solució en el seu moment era anar a Lima, però no podíem. I totes les ambaixades anaven fent feina i nosaltres estàvem una mica desemparats. El que considerem és que l'escalatge de l'ambaixada, el procés d'informar els seus subordinats i la gent que està per sota del cònsol, ha deixat bastant a desitjar, perquè si haguessin tingut una millor comunicació entre ells, a nosaltres, a l'hora de trucar a l'ambaixada, ens podrien informar. El que passava és que jo rebia una informació, en Bernat trucava, rebia una altra, després un altre company nostre del grup trucava, rebia una altra informació, i entre tots era un cúmul de desorientació i desinformació que no ens podríem treure res en clar. És una ànima de tothom, és 100% generalitzada, sí, està molt descontent tothom.